Martorell Televisió, la televisió local de la nostra ciutat. Notícies de proximitat, explicades en primera persona. Esport, societat, política, entreteniment, cultura o actualitat. Estigues al cas, en el moment que està passant, t'ho estem explicant. Martorell Televisió, som el pont de la informació local de la ciutat. Gràcies per estar amb nosaltres. Ciutadans Martorell ha sortit al carrer amb la instal·lació d'una carpa informativa a la plaça Rosa dels Vents. La carpa ha comptat amb la visita del diputat i portaveu del Parlament de Catalunya de la formació taronja, Nacho Martín. Els taronjas han volgut fer arribar a la ciutadania la seva visió sobre la seguretat ciutadana a la ciutat. Desgraciadamente, lo que es la delincuencia, el índice de delincuencia en Martorell, se ha incrementado en los últimos meses. I creu que la situació és millorable. Nuestro pueblo tenga las dotaciones de la policía local adecuadas, que de alguna manera no tengamos tantas bajas, no tengamos tantas plazas interinas y que la presencia policial esté un poquito más presente en nuestras calles. Per Martín, la seguretat és sinònim de llibertat. Porque es verdad que Martorell no es no es entre las poblaciones más inseguras de Cataluña, pero yo creo que la cuestión de la seguridad es una cuestión que no es ni de derechas ni de izquierdas, sino del conjunto de la ciudadanía, porque cuanto más seguros estemos, más libres seremos para desarrollarnos econòmicamente, socialmente, culturalmente. Així mateix, no entenen el perquè de la taxa actual d'atur. Martorell, a pesar de estar rodeada de polígonos industriales que generan una cantidad de trabajo tremenda, Martorell es una de las poblaciones con más tasa de desempleo de nuestro entorno. Bueno, habrá que hacer alguna cosa. Carpes polítiques al carrer que, a pocs mesos de les eleccions municipals, ens hem d'anar familiaritzant amb elles.